Hi havia una vegada un bussejador que anava per la mar. Bussejant, se va trobar un cavallet de mar enganxat dins un tassó de plàstic. Se va quedar bocabadat. Tot d'una li va ajudar a sortir del tassó. Va continuar nedant i es va trobar una tortuga nas de porc que estava atrapada dintre d'unes anelles de plàstic i la va ajudar a desenganxar-se. Bussejant per la mar se va trobar una balena blava que estava menjant plàstic. El bussejador va començar a replegar tots els plàstics que s'anava trobant al voltant de la balena i els va anar ficant dins la xarxa. Després es va trobar un calamar colossal amb una bossa de plàstic al bec que no li deixava menjar. El bussejador també li va ajudar a llevar-se la bossa i la va ficar dins la seva xarxa. El bussejador continuà el seu passeig per la mar quan es va trobar un petit peixet que feia voltes dins una botella de plàstic. El bussejador la va mirar i de seguida la va ajudar a escapar d'aquella presó. Va seguir nedant fins que va arribar a un gran bloc de plàstic i va començar a recollir plàstic per plàstic.